començat ficant la xocolata. Després he ficat les altres per sobre el xocolat. S'han enganxat amb la xocolata com un pegamento. Després hem ficat els jacasitos per als voltants. Han quedat com una ronda. Després hem agafat els pollets, hem ficat una volteta com els ous, les xutes i les plomes. I després aquí dins hem fet una cosa amb les boletes i després hem ficat xupa-xups per aquells cantons. Molt bé. T'ha agradat? M'ha encantat. I llavors, després, allà al menjador hem fet uns ous i uns animals que ara allà al menjador ho direm, però amb les coses que hem fet al menjador i llavors ja està. I hem de decorar la caixa, no? Et fa falta I hem de decorar la caixa amb els ous que hem fet i els animals me'ls emportaré. Molt bé. I voldràs fer-ho sempre? Bueno, sempre no, perquè si no farem cagarines. Molt bé, cuinera. Escolta'm, i què portes? Que no m'has dit què portes perquè no t'embrutis. Un mantel. Un davantal. Un davantal. Adéu. Adéu.